Són un dels clubs més joves de la Pobla, però la seva qualitat els ha portat a ser un dels més destacats pel que fa a premis aconseguits. El Club de Pesca Esportiva intentarà difondre la seva afició i la Setmana Esportiva és l'escenari idoni per a fer-ho. Els alumnes de les diferents escoletes d'estiu són el públic ideal per a despertar el cuquet per esta modalitat esportiva. I ho poden fer de la mà dels que millor els poden contar els secrets d'aquest esport, els màxims representants del club a cada competició on van. Alguns ja el coneixien per els seus llaços i tal, i això, però les estem ensenyant coses per a que puguen aconseguir afició i puguen també en un futur tenir una afició a la pesca i poden passar-ho bé, perquè és un esport que és molt, que està molt en la naturalesa i és molt bo per això. I és que este és un esport que no compta amb la promoció d'altres i per això no és fàcil introduir-se. Amb activitats com esta es pot aconseguir apropar-lo i demostrar que si es coneixen bé els detalls, desperta interès. Sí, claro, es una forma de acercar a la gente que desconoce, que a lo mejor en su familia nadie está en el mundo de la pesca, pues acercarlos un poquito, que lo conozcan, que lo toquen y si les gusta, pues entonces ya se pone en contacto con el club de pesca y podemos hacer alguna salida con ellos o enseñarles directamente cómo se hacen los nudos o cómo se hace cualquier tipo de pesca, porque hay muchos tipos de pesca, de agua dulce, salada, en embarcación, muchos tipos. Així els xiquets han pogut aprendre els diferents elements i instruments que calen a l'hora de practicar la pesca esportiva. Les estem ensenyant el tipus de cebos, també els tipus de carretes, de canyes, també els estem ensenyant un poquet de les línies, dels anzuelos i tal. Uns instruments que han pogut conèixer i tocar i que al llarg del matí els permeten introduir-se en una modalitat esportiva que des de fa un parell d'anys té club i representació a la Pobla. També la Societat del Ramet ha aprofitat esta plataforma que suposa la Setmana Esportiva per a introduir els xiquets en el camp de Pardal. Avui dia és l'única modalitat on es pot competir dins el parany, però les persones que el practiquen volen conservar-lo. Per això ensenyen als xiquets tota l'evolució des de la captura de l'animal. Los cazamos, no son pequeñitos, van comiendo, ya se van haciendo más grandes y así es cuando los llevamos a concurso. Estamos haciendo esto para enseñarle a los niños la afición que tenemos en los pájaros y que vayan viendo la evolución de los pájaros y los cantes. Estamos enseñándole a los niños un poquito lo que hacemos, cómo educamos los pájaros, los capturamos para educarlos para canto y cómo hacer esto de alguna manera bien. La millor manera perquè agafen afició és ensenyar-los aquest esport des de menuts.